Un home amb ferro entre els ulls, fill de ferrer, ell mateix ex-ferrer, en Renat Trilles, sus de Ràdio França Rosselló. Les seves escultures han fet el torn del país, de la Cerdanya al Conflent, passant per la costa. Escultures de ferro brut de forja, de petita o gran dimensió, amb una constant, l'home i el seu comportament, comportament ordinari i animal. En Trilles nos conta una anècdota curiosa avui. Als anys 70 va ser beneït, sí, beneït, per en Dalí, el mestre. Se n'està venit per en Dalí a París, sur le parvis du Grand Paris. Quan se va passar és perquè era xef d'atelier gestionari a l'escola militar a París i van acollir el Cirque dels Muchachos. El Cirque dels Muchachos, que justament se tenia de produir al Grand Paris, m'havien donat tiquets per una primera. I com vaig ser per entrar, me vaig trobar face a face d'en Salvador Dalí. I vaig dir, té, en Salvador Dalí. I me va venir amb la seva cana nord, vaig pas gosar li dir res més. I va haver cap mena de comunicació ni res? No, vaig pas gosar, vaig ser intimidat i carall, mita, sí, se va passar recaixint. I el que me fa és que ara me sono interessat en Dalí i el coneixi millor, el comprenc ben bé, i quan vaig al Museu de Figueres me senti a la meva casa, comprenc realment el que fa, i una comunicació és extraordinari, que és un geni, i el que tinc de dir és això, engatgi res que jo, que en Dalí és el més gros geni del nostre segle. Gràcies, Renat Trilles, i fins un altre amb nosaltres.